Hola, benvinguts i benvingudes a la Cortina dels Llibres. Jo sóc Clàudia i avui us porto la col·lecció El petit univers de l'editorial Barca Nova. Estan escrits i il·lustrats per diferents persones i actualment hi ha 40 llibres de diferents temàtiques. I com que demà venen els Reis, us llegiré el llibre Ja arriba la cavalcada! Està escrit i il·lustrat per Mercè Canals. Ja arriba la cavalcada. Les carrosses ja s'acosten. Comença la cavalcada. Els carters reials i els patges obren junts la desfilada. Quin neguit, quina alegria! Aquí arriben els 3 reis. Diu la mare que són màgics, que venen de l'Orient. Melcior du barba blanca, vestit blau, tot fi i brodat, i les sabatilles brutes del carbó que ha carregat. Gaspar seu mig adormit, perquè encara no ha sopat. Ha picat d'amagatotis llanguanissa amb pa torrat. Baltasar riu i saluda, ha vingut amb elefant. Tot pintat de 1000 colors, és enorme. Quin gegant! Plou confeti i caramels, serpentines, xocolata. Quan arribem a casa, n'omplirem una safata. Deixarem pomes i palla, 3 sabates i un bon vi per als reis i les muntures i nosaltres a dormir. Espero que us hagi agradat i desitjo que els reis us porten un munt de regals. Adeu! Dóna-li un like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per a no perdre cap notificació.